L'aposta per una major ambició climàtica que no defraudi les expectatives de la societat i les evidències científiques marca l'inici del tram polític de la COP25 que se celebra a Madrid. Sí, avui comencen les reunions d'alt nivell de la cimera del clima amb els ministres dels diferents països presents a la capital espanyola. La ministra per la transició ecològica en funcions, Teresa Ribera, ha reivindicat el multilateralisme i una major ambició per afrontar la crisi climàtica de cara al 2020 i la imminent entrada en vigor de l'acord de París. Tener la visión local es fundamental, entender el corto plazo y la mochila histórica de cada cual es fundamental, pero no nos podemos quedar ahí. Necesitamos respuestas activistas que integren correctamente el medio plazo y la solidaridad y la capacidad de compartir las respuestas.